Està bé, sí, està bé. Està bé, sí, està bé. T'has posat vermella. Dona, perquè li deu dir cosa... Què et diu? Que em troba molt a faltar. Aquesta és la càmera? Sí, Què passa? El Felipe diu que vostè es diu Onésimo. Sí. I que a Pamplona hi tenia un estudi al Paseo València. sí. O sigui que vostè hi n'ha fet d'aquestes fotos. Alguna. Però què passa, filla, que ens tens amb l'ai al cor? El Felipe vol una foto meva despullada. Cuando me llama TD Teatra, cuando comenzamos a hablar para hacer un espectáculo juntos, yo pienso enseguida en una historia de mujeres, ¿no? Aunque están Jordi Rico y Albert Ribalta, pues estaban las 4 chicas, ¿no? Y entonces yo pensé en un título que tenía por ahí, que es Delicadas, y dije, pues esto es estupendo, ¿no? Esta unión va a estar muy bien. I per això ha vingut vostè aquí. Sí, senyora. Per fer-li en aquesta una foto amb pilotes? Una foto artística. Artística, diu! Amb la que ens està caient a sobre i en Felipe l'envia per fer-li en aquesta una foto amb pilotes. És la bomba, en Felipe, tu! Què faig? El que et dongui la gana, però aquest ha vingut de molt lluny només per això, tu. No sé, a mi tot això em sembla... Y entonces, Delicadas son cuentos, historias, ¿no? De mujeres que no les dejaron ser delicadas o que no son tan delicadas o que a veces son delicadas, a veces quieren, ¿sabes? El tema de la delicadeza está muy contrapuesto al tema de la rudeza, ¿no? De cuando tienes que ser duro, de cuando tienes que tirar para adelante. És percussionista, que no és el mateix. Com que no, però què dius? De totes les músiques és el que menys músic és. I perquè tu ho diguis. No deus voler comparar un piano amb un timbal? La percussió és l'origen de la música? I la militar de totes les músiques és la que menys música és. Doncs cada cosa té la seva raó de ser. Però hi ha coses que tenen menys raó de ser que d'altres, salta a la vista. Això que dius és una mica extremista. Que ens hagi fet venir només per sentir com sonen els platerets no és gaire normal. Sí o no? És normal o no és normal? No és normal. A tu et sembla normal? Entonces son historias de mujeres muy optimistas, a las que les pasan muchas aventuras y a las que se enfrentan con mucho optimismo, con mucha fuerza. Y esto a mí me hizo pensar en dedicárselo a mi abuela y a sus hermanas, ¿no? Que yo creo que conectaba con esta idea que teníamos nosotros de hacer estas historias. A tu no et cal una foto d'ella amb pilotes. No, a mi no em cal. Demana-li, a tu no et cal. Què ets tu, una monja? Si no et deus ni recordar de com era el seu cos. Com era la seva polla? Te'n recordes? A tu no et cal una foto d'en Felipe amb la tita ben trempada. Que es foti, que només et vol per fer-se palles. Tu amb què et fas les palles? No me'n faig jo de palles. Oi, que tu no te'n fas de palles. Quanta hipocresia, mare meva, quanta hipocresia. Doncs fes-te'n, collons, i no siguis bleda. Fes-te palles i li demanes a en Felipe una foto amb pilota picada i li dius per què la vols. El lenguaje y los temas siempre me gusta hablar de lo que nos pasa ahora. Lo que pasa es que está bien usar esta ambientación del pasado porque te da un juego, unas sorpresas, unas situaciones que son muy atractivas, muy juguetonas, ¿no? Mira, perdona, és que nosaltres no som tan especialistes com tu i ens costa una mica seguir-te, oi? Esclar que suposo que si en saps de música i tal, t'ho has de passar molt bé i tal, no? Però nosaltres no ho entenem. Això és més per iniciats i tal, suposo, no? Sí, jo bàsicament penso el Sí. mateix que ella, saps? Sí. Nosaltres, al no ser d'aquest món, tot això ens queda com una mica... Bé, doncs dit això, millor que et deixem assajar tranquil, oi? Ens n'anem. Com? Que l'hem de deixar